Honorable senyor conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública del Govern de la Generalitat de Catalunya, vicepresident i secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans, autoritats polítiques, acadèmiques i universitàries, membres de l'Institut, guardonades i guardonats, senyores i senyors, sigueu benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans en aquesta jornada de proclamació i lliurament dels Premis de l'Institut. L'Institut d'Estudis Catalans és l'Institut de les Ciències i les Humanitats i l'Acadèmia de la Llengua Catalana. L'IEC és un centre de recerca en tots els àmbits de la catalanística i és una de les editorials científiques en català del nostre país amb més llibres publicats. La Diada de Sant Jordi és una doble festa per a l'Institut d'Estudis Catalans. El passat dimarts tinguérem una jornada de portes obertes, de manera que aquesta seu va poder ser visitada lliurement. El claustre, el jardí Mercè Rodoreda, la capella barroca que hi ha a l'altre extrem d'aquesta mateixa sala de Prat de la Riba, així com l'Espai Fabra en aquest any en què encara hi ha activitats que perllonguen la commemoració de l'any Fabra. Per Sant Jordi també celebràrem la festivitat del patró de Catalunya, amb llibres i roses. Tradicionalment, l'Institut instal·la dues parades amb la producció editorial més recent de les seccions i les filials de l'Institut, una a la Rambla i l'altra en aquesta mateixa seu, la Casa de Convalescència. Dimarts passat hi afegirem la lectura pública de Quanta guerra, de Mercè Rodoreda, que forma part de les lectures de l'escriptora que fem dos cops l'any. Aquesta vegada, seguida d'una magnífica representació teatral al claustre de l'Institut a càrrec de la companyia de teatre Eòlia. D'altra banda, celebrem avui també una altra festa amb la concessió dels Premis de l'Institut, els Premis Sant Jordi, que han arribat a la seva 88a edició. L'Institut d'Estudis Catalans convoca els seus premis des de fa més anys dels que indica el nombre d'edicions, amb l'objectiu de distingir obres i investigadors en tots els àmbits de la ciència i de la cultura catalanes. Els premis s'atorguen a persones i a obres que destaquen per llur vàlua científica o acadèmica i que, amb llur activitat i treball, contribueixen a assolir la finalitat de l'Institut, que és promoure la investigació científica, principalment la de tots els elements de la cultura catalana, amb el doble objectiu de contribuir a la ciència universal i d'enfortir les bases de la identitat catalana. Els premis són atorgats pel mateix Institut per cadascuna de les seves 5 seccions, per les dues fundacions de l'Institut i per 15 de les seves 28 societats filials. Aquestes darreres premien principalment estudiants. Endemés, altres entitats participen també en aquest cartell de premis. Algunes d'aquestes entitats ofereixen bosses d'estudi per tal d'estimular la realització de treballs de recerca en àmbits científics diversos. Vull esmentar la Diputació de Barcelona, la Fundació La Caixa, la Fundació Joan Profitós i el Col·legi de Politòlegs i Sociòlegs de Catalunya. Cada any, l'Institut i les entitats col·laboradores esmercen una suma apreciable de diners per dotar els premis i les bosses d'estudi, ja que entenem que és una magnífica inversió per a la recerca científica en general i en especial per a la creació i difusió de la llengua científica en català. A l'Institut estem convençuts que el català és una llengua de ciència i de cultura com les altres i ho demostrem cada dia amb els projectes de recerca, les activitats acadèmiques, les publicacions i, anualment, amb els Premis Sant Jordi. Vull donar la meva felicitació a les persones premiades de l'edició d'enguany, que són les veritables protagonistes d'aquesta festa de l'Institut d'Estudis Catalans. També els desitjo que el guardó que han guanyat avui sigui un més d'una llarga carrera d'èxits en les ciències i les humanitats. Molts dels estudiants i investigadors joves guardonats en edicions anteriors han esdevingut professors universitaris i investigadors de renom, i alguns d'ells han estat i són membres de l'Institut d'Estudis Catalans. Us desitjo un futur tan brillant com el d'ells. Vull agrair també l'esforç que les societats filials, les fundacions i les entitats col·laboradores han fet per tal de mantenir les dotacions dels premis i borses. I faig vots perquè en una propera edició les puguem millorar, així com augmentar el nombre de guardons. Faig extensiu el meu agraïment als membres de les ponències que han triat els millors treballs i les millors propostes entre les rebudes. Així mateix, animo tant els premiats com els que no ho han estat a participar en la pròxima edició dels Premis, les bases de la qual estaran disponibles aviat. Ara demanaré al secretari general que, des del faristol, faci la lectura dels premiats, als quals lliurarem els diplomes corresponents. Demano al conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública que m'hi acompanyi en aquesta entrega dels premis.
Bon dia. El dia 23 d'abril de 2018, l'Institut d'Estudis Catalans va publicar la 88a convocatòria de premis i de borses d'estudi, Premis Sant Jordi 2019, que constava de 49 premis i 7 modalitats de borses d'estudi. Finalitzat el 30 de novembre de 2018, el termini de presentació de candidatures, es van presentar 254 candidatures, i una vegada nomenades les ponències, aquestes van elevar al ple de l'Institut d'Estudis Catalans les propostes d'adjudicació de premis i borses corresponents a aquesta convocatòria. Finalment, el 14 de març de 2018, el ple de l'IEC, constituït per membres numeraris, membres emèrits i els presidents de les societats filials, en va aprovar les propostes d'adjudicació i, en conseqüència, va prendre l'acord de concedir els premis i les borses d'estudi que llegiré ara a continuació. Les persones guardonades, quan les esmenti, són pregades de costat a tensar-se aquí a la presidència per recollir els diplomes. Premi Prat de la Riba de l'Institut d'Estudis Catalans, ofert a una obra d'un investigador de les terres de llengua catalana dedicada a ecologia, botànica, zoologia, medicina o qualsevol altra disciplina de la biologia publicades durant els darrers 5 anys, del 2014 al 2018 inclusivament. S'atorga a l'obra Atles dels ocells nidificants de Barcelona, impulsada per l'Institut Català d'Ornitologia, la Universitat de Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona i la Fundació Barcelona Zoo. Recullen el premi el senyor Marc Anton Requesens, de l'Institut Català d'Ornitologia, el senyor Àlex Aguilar, vicerrector de Projecció i Internacionalització de la Universitat de Barcelona, i el senyor Frederic Ximeno, vicepresident del Patronat de la Fundació Barcelona Zoo, en nom de la Fundació i també de l'Ajuntament de Barcelona. Premi Creu Casas de l'Institut d'Estudis Catalans, Dones per canviar el món. És oferta a dues modalitats. Una primera modalitat, la modalitat A, a una dona en reconeixement de la seva trajectòria en tasques de divulgació i aproximació de la tecnologia a l'alumnat femení en qualsevol àmbit, enginyeria, arquitectura, informàtica, telecomunicacions, etc. I a modalitat B, a un grup de treball liderat per una dona que hagi desenvolupat metodologies d'apoderament de les dones o d'ensenyament per a captar el talent femení en els camps esmentat. En la modalitat A, el premi s'atorga a la senyora Carme Mur pel seu perfil inspirador i emprenedoria. En la modalitat B, el premi s'atorga al grup de treball Young IT Girls per l'àmplia base d'edat i territorial de la seva proposta i per la qualitat i originalitat de les seves propostes d'actuació. Recullen el premi Alejandra Garrido, Anna Torralba, Marisol Cifuentes, Itziar Sagastiberri, Mònica Cabrera i Anna Grau. Thank you.
Premi Rafael Patxot i Jubert, ofert a un treball de recerca, bibliogràfic o d'assaig sobre algun dels aspectes afins a la trajectòria intel·lectual i científica de Rafael Patxot i Jubert. S'atorga al senyor Albert Rombó i Soler pel treball Festa, Guerra i Política, la cultura popular en temps convulsos i la seva utilització política, el cas de la Patum de Berga. Passem als premis de les seccions de l'Institut. Secció Històrico-Arqueològica. Premi IEC d'Història Contemporània Jaume Vicens i Vives. Ofert a una tesi doctoral o a un treball d'investigació sobre història política, social, econòmica i cultural o sobre historiografia de les terres de llengua catalana en els segles XIX i XX. S'atorga la senyora Clara Florença Rodríguez pel treball Els discursos sobre l'evolució en el franquisme, 1939-1967. Premi IEC d'Història de les Arts Josep Pijoan. Ofert a una tesi doctoral o a un treball d'investigació sobre història de les arts, incloent-hi la musicologia. S'atorga a la senyora Maria Rivera Gibal pel treball Emili Pujol, 1886-1980, pedagog i intèrpret de la guitarra en el context de l'estètica guitarrística de mitjans del segle XIX i la primera meitat del segle XX a Catalunya. Secció de Ciències Biològiques, Premi IEC de Bioquímica o Ciències Fisiològiques August Pi i Sunyer. Ofert a una tesi doctoral o a un treball d'investigació sobre bioquímica o ciències fisiològiques. S'atorga la senyora Marta Fontcoberta Pi i Sunyer pel treball Desenvolupament de noves estratègies per generar cèl·lules productores d'insulina. Secció de Ciències i Tecnologia, Premi IEC de Geologia Josep Bataller, ofert a una tesi doctoral o a un treball d'investigació sobre geologia. S'atorga la senyora Marta Ferreter Gómez pel treball Velocitat de desplaçament de la falla Alhama de Múrcia, Bètiques Orientals, implicacions en el seu potencial sísmic. Secció Filològica, Premi IEC de Filologia Lluís Nicolau d'Olwer, ofert a una tesi doctoral o a un treball d'investigació sobre filologia. S'atorga al senyor Pol Serrabassa i Puntí pel treball La Renaixença Literària a Vic, dels orígens a la consolidació. Premi IEC de Teoria Literària Josep Carner, ofert a una tesi doctoral o a un treball d'investigació sobre teoria literària. S'atorga a la senyora Maria Moreno Domènech pel treball El tractament del grotesc a Primera història d'Ester. Secció de Filosofia i Ciències Socials, Premi IEC de Comunicació Social Joan Givanel i Mas,
ofert a un treball d'investigació sobre ciències de la comunicació. S'atorga a la senyora Esther Boquera Diago pel treball La batalla de la persuasió durant la Guerra Civil, el cas del Comissariat de Propaganda de la Generalitat de Catalunya 1936-1939. Així mateix, en aquest mateix premi s'ha acordat atorgar una menció honorífica al senyor Reinald Besalú Casademont pel treball TV3 La Nostra pels castellanoparlants, anàlisi de la proposta enunciativa de la cadena i dels discursos dels receptors. Passem ara als premis convocats i atorgats per les societats filials de l'Institut. Associació Catalana de Sociologia, Premi Catalunya de Sociologia, ofert a científics i professionals consolidats que treballen en l'àmbit de la sociologia. És un reconeixement a l'aportació científica desenvolupada en aquest camp, tant a partir de la trajectòria professional com a partir d'una obra singular. S'atorga el premi al senyor Ramon Fletxa García, per la rellevància internacional i l'impacte social de les seves aportacions sociològiques. Concurs de joves sociòlegs per estudiants, ofert a un treball d'investigació sociològica, teòric o empíric. S'atorga als senyors Antonio Montañés Jiménez i Ramon Macià Trepat pel treball Tan bon punt dius que ets evangèlic, la gent ja no en vol saber res. Evangelisme urbà, cohesió i heroisme religiós a les esglésies pentecostals llatinoamericanes de Barcelona. Premi Eduard Palantí de la Societat Catalana d'Estudis Clàssics per estudiants. Oferta un treball inèdit d'estudi i investigació sobre qualsevol aspecte relatiu als estudis clàssics. S'acorda no adjudicar aquest premi, però no obstant això, la ponència ha acordat atorgar un accèsit a la senyora Maria Dinarés i Martín pel treball Traducció i comentari de l'obra de Lichtman, Corpus Tibullianum. Premis de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica. Premi Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica per a treballs de màster d'Història de la Ciència amb una orientació professional. Ofert a treballs de fi de màster d'Història de la Ciència en els àmbits de la història de la ciència, de la medicina i de la tecnologia, estretament relacionats amb el periodisme científic, els museus, el patrimoni científic i altres formes de comunicació. S'atorga ex aequo a les senyores Maria Isabel Fuentes d'Aras, no pot assistir al lliurament d'aquests premis, però en aquest cas pel seu treball Linternas, espejos y vísceras, diseño de un proyecto expositivo a partir de los instrumentos de exploración visual de l'Instituto López Piñero, i la senyora Laia Lledó Godall pel treball Anàlisi dels processos comunicatius de la revista Mujeres y Salud. Premi de la mateixa societat per a treballs de màster d'Història de la Ciència amb una orientació acadèmica. Ofera treballs de fi de màster d'Història de la Ciència en els àmbits de la història de la ciència, la medicina, de la tecnologia, estretament relacionats amb el periodisme científic, els museus, el patrimoni científic i altres formes de comunicació. També s'atorga ex aequo a les senyores Sara Serrano Martínez pel treball Aproximaciones médicas y psicológicas al suicidio en España antes de la Guerra Civil, 1926-1936,
i Laura Gavioli pel treball Reunir totes les plantes de Catalunya, adquisició de 5 herbaris de l'Institut Botànic de Barcelona a través de les cartes de Pius Font i Quer. Premi de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, Premi per Estudiants, ofert a un estudi diagnòstic d'una àrea urbana o territorial de Catalunya o bé a un projecte o proposta d'ordenació d'una àrea territorial urbana de Catalunya. S'atorga el premi a la senyora Maria Espín Martí pel treball Acompanyar l'evolució. Així mateix, s'atorga un accèssit a les senyores Júlia i Isabella Canata Pex pel treball Avaluació de la vulnerabilitat de la població a la calor extrema a l'àrea metropolitana de Barcelona, guia tècnica per calcular la vulnerabilitat de la població a la calor extrema i recomanacions per a futures línies d'acció, i també el treball Rehabilitar la baixa densitat, com ha de créixer la ciutat en el futur, estudi del potencial d'activació del barri de Magener, Sant Cugat del Vallès, de l'autoria de les quals són Clara Grenser Mateu i Sandra Múrcia Alhama. Premi Jordi Porta i Jué de la Societat Catalana de Física per a Estudiants, ofert a un treball d'investigació, bibliogràfic o d'assaig sobre física. S'atorga al senyor Guillem Domènec Domingo pel treball Disseny d'experiments basats en surface plasmon resonance. Premi Lluís Casasses i Simó de la Societat Catalana de Geografia per a Estudiants, ofert a un treball d'iniciació a la recerca en geografia. S'atorga al senyor William Andrés Morales Ríos pel treball Estudis d'inundabilitat d'àmbit local a partir d'un vol de dron, el cas del Còrrec dels Lladres al municipi de Garriguella, a l'Alt Empordà. Així mateix, s'ha acordat atorgar una menció honorífica a les senyores Àngel Pérez Mateos pel treball Centres urbans, ús de l'espai públic obert i activitat comercial, i la senyora Dafne Saldaña Blasco pel treball El pati de l'escola en igualtat, diagnòstic i intervenció de gènere a l'espai d'esbarjo. Premi Albert Dou de la Societat Catalana de Matemàtiques, ofert a l'autor o als autors d'un treball publicat o realitzat en els darrers dos anys, 2016-2017, que contribueixi a fer visible la importància de la matemàtica en el nostre món,
a transmetre el coneixement matemàtic a un públic més ampli que els mateixos especialistes i a promoure tot el que pugui ajudar a l'extensió del prestigi de la matemàtica en la nostra societat. S'atorga al senyor Jaume Coll Guerrero pel treball Poliedres i papiroflèxia modular. Premi Emmy Noether de la Societat Catalana de Matemàtiques també, ofert als millors treballs de fi de grau de matemàtiques amb l'objectiu d'incentivar els alumnes a elaborar els treballs de més nivell o a millorar-ne la presentació. S'atorga ex aequo als senyors Abel Hernández Ruiz pel treball Renormalization in Complex Dynamics i el senyor Eduard Vilalta Vila pel treball Teoria K per ser estrella àlgebres, la successió exacta cíclica de sistemes. Així mateix s'ha acordat atorgar una menció honorífica al senyor Sergi Borniol Clotet pel treball Càlcul del grup de Selmer en famílies de corbes el·líptiques. Premi Evarist Galois de la Societat Catalana de Matemàtiques, ofert a un treball d'investigació o d'assaig en matemàtiques. S'atorga al senyor Robert Cardona Aguilar pel treball Singular Symplectic Manifolds and Integrable Systems. Així mateix, s'ha acordat atorgar un accèssit a la senyora Clara Cofí Cabré pel treball The Parametrization Method for Invariant Curves Associated to Parabolic Points. Premi Joan Profitós d'Assaig Pedagògic de la Societat Catalana de Pedagogia. Oferta una obra que contingui una reflexió pedagògica o una anàlisi sobre l'acció educativa. S'atorga al senyor Carles Armengol Siscares pel treball Canviar el consum per canviar la vida, una proposta educativa i de conversió ecològica. Així mateix, s'ha acordat atorgar una menció honorífica a les senyores i els senyors següents. Raül Benítez Casanyes, Roser Blanquez Gómez, Isabel Serra Pedrissa i Núria Trullà Roqueta pel treball El bufó que va haver de marxar de Palau, projecte de consciència emocional i creixement personal. I a Xavier Blanc Gisbert pel treball Incompetències bàsiques, pals a les rodes del sistema educatiu. Premi de la Societat Catalana de Química per a estudiants oferta un treball de fi de grau del grau de Química realitzat per alumnes d'universitats a terres de llengua catalana. S'atorga a la senyora Carlota Odena Juan pel treball
accés a nous complexos de tipus bis-trifluorometil-cuprat de cations com a eficients agents trifluorometilants en l'activació de l'URSS d'Aril. Premi Modest Reixac de la Societat Catalana de Sociolingüística, ofert a un treball de recerca o d'assaig sociolingüístic redactat en qualsevol llengua i publicat per autors residents als països de llengua catalana o en afiliació a les seves universitats. S'atorga a la senyora Elvira Riera Gil pel treball Justícia Lingüística i Societats Mixtes, una defensa de la pluralitat. Premi de la Societat Catalana de Tecnologia, per estudiants també, ofert a un treball d'investigació bibliogràfic o d'assaig sobre tecnologia. S'atorga a la senyora Itzel Lorente Soteres pel treball Implementació de líquid iònic en òptodes selectius d'ions en dispositius analítics microfluídics basats en paper per a la detecció de l'anió clorur. Ara passem a l'apartat de premis, ajuts i borses dels centres i fundacions de l'IEC. Premis de la Fundació Ferran Sunyer Balaguer, Premi de Matemàtiques i Societat, Fundació Ferran Sunyer Balaguer, ofert a autors de reportatges o activitats en qualsevol llengua de caràcter generalista sobre qualsevol aspecte de les matemàtiques, ensenyament, recerca, divulgació, presència a la societat, etc., produïts als Països Catalans en els 12 mesos anteriors a la data de resolució. S'atorga al senyor Albert Alemany Barber pel text i la direcció de l'obra El misteri de Fermat a l'Almeria Teatre de Barcelona. Borses Ferran Sunyer Balaguer, ofertes als millors projectes d'estudi o de recerca matemàtica relacionats amb la tesi doctoral. S'atorguen els senyors i les senyores següents. Ivan Bailera Martín, de la Universitat Autònoma, pel projecte Generalized Handmark Full Proof Linear Codes. La senyora Júlia Calatayud Gregori, que no pot venir, pel projecte From Deterministic to Random, Some Advances for Systems with Uncertainty, Theory and Applications. La senyora... No pot venir, ho sento. La senyora Clauda Fanelli, del Centre de Recerca Matemàtica de la Universitat Politècnica, que tampoc pot venir, pel projecte Mathematical Modeling of Nanofluid Flow Through a Magnetic Field. El senyor, que tampoc pot venir, Joan Jimeno Alquézar, de la Universitat de Barcelona, pel projecte On Delay Time Differential Equations. El senyor Pietro Miraglio, de la Universitat Politècnica de Catalunya i Universitat de Milà, pel projecte Estimates and Rigidity for Stable Solutions to Some Nonlinear Elliptic Problems. El senyor Víctor Manuel Ortiz Sotomayor, de la Universitat Politècnica de València, que tampoc no pot venir, classes de conjugació i grups factoritzants, que és el seu projecte. I el senyor Christopher Spiegel, de la Universitat Politècnica de Catalunya, pel projecte Sparse and Probabilistic Structures in Arithmetic Combinatorics.
Fundació Mercè Rodoreda. Premi Fundació Mercè Rodoreda, ofert el millor treball d'investigació inèdit en qualsevol llengua sobre la novel·la i el conte del segle XX i en especial sobre l'obra de Mercè Rodoreda. S'atorga a la senyora Montserrat Bacardí Tomàs pel treball Maria Dolors Orriols, Viure i escriure. Així mateix, s'ha acordat atorgar una menció honorífica a la senyora Marcela Junguito Camacho pel treball Narrative of Detachment and Literary Transculturation, Catalan Exiles in Mexico. Ajuts de la Fundació Mercè Rodoreda, oferts per a l'elaboració d'un treball en una de les línies següents, en un estudi de la novel·la catalana feta entre els anys 1939 i 1983, o bé a un estudi de la recepció crítica de l'obra en general o d'alguna obra en particular de Mercè Rodoreda en un país o en un grup de països, o finalment en un estudi d'un tema lliure relacionat amb la vida o l'obra de Mercè Rodoreda. Aquests ajuts s'atorguen a les senyores i els senyors següents. La senyora Carme Arnau i Faidella, que no pot venir, pel projecte Maleïdes les guerres, la guerra en l'obra de Mercè Rodoreda. Alba Comte Rosich, pel projecte Com defensar-se del misteri sublim que se'ls enduia, la construcció del desig en els contes de Rosa Leveroni. Benjamí Eres Pino, pel projecte Mercè Rodoreda, Bibliografia 2012-2018. Catalina Mir Jaume, pel projecte 22 aproximacions a la traïció com a tema literari. 22 contes de Mercè Rodoreda. Borsa d'estudis Ramon Delós Moné, oferta a l'elaboració d'un treball bibliogràfic de tema català, d'un autor, d'un període, d'un territori, d'una publicació científica, que s'atorga al senyor Carles Burguera i Martín pel projecte Estudi del recentment recuperat herbari de Jaume Capell, 1907-1965, la botànica catalana a mitjans del segle XX. Borses d'estudi ESCO i Cascunça, Institut d'Estudis Catalans, destinades a investigadors joves interessats en l'estudi d'algun aspecte de la cultura catalana o de la cultura basca. S'atorga a la senyora Rosa de les Neus Marco Palau pel projecte Guer Blanc, el Guernica català, la història d'un quadre singular de l'artista Palau Ferrer. Borses d'estudi Generalitat de Catalunya, ofertes a investigadors estrangers, llicenciats o graduats en facultats universitàries o escoles superiors interessats a fer una estada en un territori de llengua catalana a fi d'estudiar un tema relacionat amb la cultura catalana. S'atorguen a la senyora i els senyors següents. Sylvain Chevaucher, recull el diploma a la seva mare, pel projecte Una font essencial per a la història de Catalunya, els arxius de Bernat Duplessis Besançon, 1640-1641.
Valerio Luca Floris, pel projecte La Procuració Reial al Regne de Sardenya i Còrsega, estudi documental en el període 1413-1516. I a Laurelaine Gouffran, de França, que no pot venir, també, pel projecte El paper de les dones a les activitats econòmiques i comercials de Barcelona, 1420-1430. Borses d'estudi, Països Catalans, ofertes a la promoció d'estudis que, en qualsevol àmbit científic, il·lustrin les relacions entre els diversos territoris de domini lingüístic català, entre dos territoris com a mínim, sincrònicament o diacrònica. S'atorguen els senyors i la senyora Miquel Faus pel projecte El valor de les armes, el negoci armamentístic català a la baixa edat mitjana, 1336-1523, pel que fa als territoris vinculats entre el País Valencià, les Illes Balears i Catalunya. La senyora Martina del Popolo, pel projecte L'administració d'Ells i Crevillent a l'època d'Isabel la Catòlica i les relacions en la Cambra de Catalunya, aquest premi lligat a la vinculació entre el País Valencià i Catalunya. Bé, aquí ha acabat la relació d'atorgaments de premis. N'hi han hagut uns quants entre aquests 44 i 6 borses d'estudis que no han estat adjudicats i d'altres que s'han adjudicat per la seva pròpia dinàmica en altres dates. Moltes gràcies. Gràcies, secretari. És costum que un dels premiats intervingui en nom de tots i ens dirigeixi unes paraules. Demano al senyor Albert Alemany Barber, actor i professor d'interpretació, guanyador del Premi Matemàtiques i Societat de la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer, pel text i la direcció de l'obra El misteri de Fermat, que s'acosti al faristol. Bon dia a tothom. Moltes gràcies en nom de tots els guardonats a l'Institut d'Estudis Catalans per haver-nos concedit aquests Premis Sant Jordi. Uns premis que tenen la finalitat d'estimular la recerca i el coneixement. Moltes gràcies per seguir apostant pel talent i la innovació. Gràcies per generar aquest espai tan necessari on poder fer viable treballar a favor de la descoberta, poder desenvolupar la curiositat i, en definitiva, poder cultivar el coneixement. Aquesta és, sens dubte, la llavor per construir una societat millor. La possibilitat d'accedir no només a les borses d'estudi, sinó també al reconeixement que donen aquests premis, ajuda al fet que puguem desenvolupar els nostres estudis en el millor context possible. Apostar per la recerca i la innovació és la millor manera de crear una societat d'homes i dones lliures i independents, una societat més justa i més humana. Gràcies també al patronat de la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer per haver reconegut una obra de teatre, perquè precisament El misteri de Fermat va néixer amb aquest esperit innovador de fusionar art i ciència, que el teatre serveixi no només per comunicar una gran història, sinó també per transmetre coneixement. Em fa una especial il·lusió rebre un reconeixement que vingui del món de les matemàtiques, precisament jo que vinc del món de les lletres. De fet, abans de tastar el verí del teatre, vaig començar a estudiar filologia catalana a la Universitat de Barcelona. Per això el contacte més proper que he tingut amb la ciència ha estat quan passava caminant pel pati de la Universitat de Matemàtiques, que està just al costat del pati de la Facultat de Filologia.
Aquells que conegueu el preciós edifici que està a la plaça Universitat sabreu de la proximitat dels dos patis. Sempre em fascinava com aquests dos espais, separats per uns escassos 100 metres, podien tenir dues atmosferes totalment diferents. Al pati de lletres sempre hi havia molt soroll, gent amunt i avall, gent fumant, cantant, discutint. En canvi, quan et desplaçaves al pati de matemàtiques, respirava silenci, quietud i gent asseguda als bancs, jugant a escacs. Suposo que alguna cosa d'aquest contrast devia quedar en el meu subconscient. Però no va ser fins molts anys més tard, quan vaig descobrir la història de l'Andrew Wiles, que alguna cosa se'm va despertar dintre meu. El primer que em va cridar l'atenció de la seva odissea és que va estar 8 anys treballant en el més absolut secret. I a més, realitzant uns càlculs que no servien per a res. Enteneu-me, vull dir que no tenen cap utilitat pràctica, que no són aplicables a la vida quotidiana. I crec que va ser això el que em va fer identificar-me amb ell. En el teatre tanques mesos i mesos en una sala d'assaig i repeteixes fins a no poder més, fins que amb una mica de sort apareix alguna cosa digna. Total, per fer una feina que no té cap utilitat pràctica, que no és aplicable a la vida quotidiana. D'aquesta manera vaig entendre que el que realitzava l'Andrew Wiles i tants altres com ell anava més enllà de les matemàtiques. Estava fent art. En la meva època d'estudiant, l'ensenyament es dividia en ciències o en lletres, i si estaves una mica desorientat podies fer mixtes, era la tercera via. Afortunadament aquesta tendència ja fa temps que està canviant, però quan jo estudiava era així. És cert que aquestes dues branques de coneixement, ciències i lletres, impliquen dues maneres diferents de veure el món, però també és cert que existeixen forts vincles entre les dues branques. Conèixer aquests vincles expandeix el nostre coneixement i ens dona una visió més rica i més complexa del món. La bellesa, la síntesi i la profunditat d'un teorema amaga una gran semblança amb un poema, un quadre, una partitura o qualsevol expressió artística. Les idees, com els colors o les paraules, han d'encaixar amb harmonia. Amb aquest esperit vaig realitzar el misteri de Fermat, perquè la finalitat de l'obra no només és parlar d'una part de la història de les matemàtiques, sinó parlar de com són els matemàtics i què els inspira. L'objectiu és acostar al públic un món que sovint se'ns presenta com hermètic, però que amaga una gran bellesa. El que jo he descobert amb aquesta història i que he intentat plasmar en l'obra de teatre és que cada teorema matemàtic amaga una veritat essencial i que aquesta veritat serà certa fins a la fi dels dies. Aquí sí que podem parlar d'una veritat absoluta sense necessitat de realitzar cap dogma de fe. També parlar de la motivació que tenen els matemàtics per resoldre qüestions que aparentment no tenen resposta. I també transmetre uns valors com l'esforç, la tenacitat, la superació, la curiositat i la felicitat que produeix resoldre un enigma. M'agradaria citar un text de l'Ismael Roldán Castro. Ell és un periodista i professor de la Universitat de Sevilla. Va escriure això en la revista Números, revista de didàctica de les matemàtiques, el juny de 1999. Crec que és molt adient per tot això que us estic explicant. Con esta nueva alianza entre las matemáticas y el teatro, podemos inyectar emociones y sentimientos humanos a los seres que habitan en el mundo matemático. Y si además lo hacemos cuidando la puesta en escena y la estética del contexto, el resultado puede ser mucho más rentable desde una óptica formativa que aquellos vetustos y arcaicos procedimientos que demostraron suficientemente su virtual capacidad desoladora y frustrante altamente deformativa. Per tant, un altre dels valors del misteri de Fermat és el seu valor didàctic i oferir la possibilitat de portar les matemàtiques més enllà de les aules. Per acabar, voldria compartir aquest premi amb els meus companys de Teatre de l'Anjòlit, amb els que fa més de 10 anys que estem realitzant el noble art de fer teatre, gaudint i aprenent de la seva feina i lluitant per mantenir-nos Anjòlit per sobre de tots els obstacles. Gràcies per donar-me la confiança i per tenir la valentia d'acceptar realitzar una obra de teatre sobre les matemàtiques. Hauríeu d'haver vist les seves cares quan els hi vaig proposar. Per últim, m'agradaria dedicar aquest premi a algú molt especial. Sense ella, aquesta obra no s'hauria muntat mai en un escenari. No només pel suport incondicional que m'ha donat durant el procés,
sinó que gràcies a la seva tasca de producció ha fet que l'obra arribés a bon port. Laura, està per aquí. T'estimo, aquest premi és per tu. Moltes gràcies. Molt bé. És gràcies a la Generalitat de Catalunya, especialment, que l'IEC pot dur a terme la seva tasca de recerca i estudi, que ens permet fer moltes activitats i divulgar els resultats. L'Institut d'Estudis Catalans comparteix amb el Govern de la Generalitat el desig expressat pel molt honorable senyor president Quim Torra de llibertat, cultura i talent per a Catalunya, al qual jo afegiria el de modernitat. Hi ha, doncs, molts motius per haver convidat avui un membre del Govern de la Generalitat que és al capdavant de la Conselleria de Polítiques Digitals i Administració Pública a compartir aquesta diada gran de l'Institut. L'Escola d'Administració Pública de Catalunya fou creada fa un segle per Enric Prat de la Riba, com moltes altres institucions destinades a fer de Catalunya un país normal. Entre aquestes institucions hi ha l'Institut d'Estudis Catalans, creat el 1907. L'Institut, que alguns identifiquen com aquella institució venerable que s'ocupa de la llengua catalana, fa moltes més coses que tenir cura de la llengua. L'Institut és, per llei, l'Acadèmia de la Llengua. Tal com he esmentat abans, fa recerca en molts àmbits, la divulga en forma de congressos i publicacions, la fa arribar a la societat i, tal com escau a una institució actual, fa servir les tecnologies de la informació i de la comunicació. Us en donaré alguns exemples. A part de la pàgina web que actualitza constantment, l'aplicació informàtica per a rebre les candidatures als premis i la tendència de l'IEC a les publicacions digitals, hem d'afegir la novetat de la votació electrònica que recentment hem posat en funcionament per als membres de l'IEC i que permet als 360 membres exercir el dret de vot des de qualsevol punt del món. Alguns d'aquests membres són especialistes en TIC, informàtica, intel·ligència artificial, robòtica, criptografia, fotònica, telecomunicacions, nanotecnologia, microelectrònica, bioinformàtica, sensors remots, comunicació i altres ciències i tecnologies d'avantguarda. Un altre, l'aplec de tots els recursos lingüístics en línia que en facilita la consulta. Destaco, entre tots, el diccionari normatiu de l'IEC, que ha rebut, aquest any passat, 1,5 milió de consultes, al qual s'hi han afegit recentment la gramàtica essencial de la llengua catalana i s'hi afegiran pròximament la gramàtica de la llengua catalana i la gramàtica bàsica i d'ús. Un altre, el portal CIT, Terminologia de Ciències i Tecnologia, que consta de diverses interfícies, entre elles una biblioteca en línia d'obres terminològiques, BiblioCIT, que poden ser consultades individualment de manera avançada. És innovadora també la digitalització de diversos projectes de l'Institut, els resultats dels quals aviat es podran fer públics. N'esmento dos. La Tàbula Imperi Romani Forma Orbis Romani, projecte internacional que dirigeix l'IEC i que ben aviat posarà a l'abast dels estudiosos tota la cartografia de l'Imperi Romà. I la Catalunya Carolíngia, corpus de documents referents a Catalunya fins a l'any 1000, realitzat per l'IEC i publicat en paper i que ara té en procés la digitalització i la construcció d'un banc de dades. En aquests i altres projectes, l'Institut utilitza les tecnologies per a conrear les ciències i les humanitats. Ho seguirem fent per complir amb els objectius científics i de país de l'Institut. Senyor conseller, teniu la paraula. Bé, molt bon dia, moltes gràcies, president, vicepresident. La veritat és que aquesta és una institució que exporta talent. De fet, una de les anteriors vicepresidentes actualment és l'actual consellera de Cultura. Per tant, estem molt contents que exporteu talent en el govern de la Generalitat. Mireu, moltes gràcies per haver-me convidat al lliurament d'aquests premis, dels Premis Sant Jordi de l'Institut d'Estudis Catalans, que reconeixen els millors treballs de recerca científica i acadèmica dels Països Catalans. Uns premis que demostren com l'IEC, en aquests més de 100 anys, ha esdevingut un gran i indispensable instrument de construcció de país. Avui, més que mai, reivindiquem el seu llegat fundacional de la mà d'Enric Prat de la Riba: cultura, nació i progrés.
Quan tenim, i permeteu-me que m'hi refereixi, mig govern a l'exili i mig govern a la presó, quan sovint ens podem sentir temptats pel desànim, quan veus que en ple segle XXI estructures polítiques com la Junta Electoral Central Espanyola impedeixen el lliure exercici de drets fonamentals i polítics al nostre país, ens cal, més que mai, recuperar aquell esperit fundacional. Recuperar aquell esperit revolucionari de Prat de la Riba, de Pompeu Fabra, de Puig i Cadafalch, de Carles Riba i de tants altres que no van dubtar a apostar pel coneixement, per la ciència i per la matemàtica com a camí cap al progrés. Són molts els premis que avui s'han atorgat i tots són molt rellevants en diferents camps. Ho hem vist en física, en biologia, en matemàtiques, en literatura, però permeteu-me, i per tant també felicitats a tots ells, a tots els premiats, però permeteu-me que en destaqui un en particular, que és el Premi Creu Casas, Dones per canviar el món. Tota una declaració de principis que com a conseller de Polítiques Digitals comparteixo i de la qual me'n sento especialment responsable. El sector TIC pateix avui un clar dèficit en la presència de dones. Avui només aproximadament un 20% dels i les professionals de l'àmbit TIC són dones. Una situació que cal capgirar i que estem treballant per capgirar a través del programa del Pla Dona TIC del Departament de Polítiques Digitals. No podem pretendre liderar la revolució digital sense les dones. De fet, sense les dones no hi ha revolució possible. Un gap també en el camp científic. Pregunteu-nos el perquè de la invisibilitat de les dones en el camp matemàtic, tecnològic i científic. Segurament, durant anys, no ho hem fet prou bé. Hem sigut incapaços de conèixer i reconèixer la gran aportació de les dones en l'àmbit científic i tecnològic. Coneixem el nom de Marie Curie, però desconeixem el nom de les inventores i creadores, per exemple, del Wi-Fi, o el nom de la primera programadora de la història, o de la inventora del Bluetooth, per posar alguns exemples del meu àmbit més en concret. Moltes dones ho han arriscat tot en nom de la ciència, també Creu Casas, i aquests premis ajuden a crear referents, a prestigiar i a reconèixer l'aportació de la dona en aquest camp. En aquest sentit, permeteu-me unes explícites felicitats a la Carme i també doncs, a les Young IT Girls, que les conec personalment. Sou, sens dubte, un exemple a seguir. Sou, de fet, i heu de ser, les influencers del demà. Teniu una gran responsabilitat. Inspirar noves vocacions. Podeu també generar il·lusions. Des del Govern i des del Departament de Polítiques Digitals afrontem el repte d'impulsar les vocacions que se'n diuen STEM, Science, Technology, Engineering and Maths, entre l'alumnat, amb especial incidència també entre les nenes i les noies. Justament aquesta setmana passada es va celebrar el Dia Internacional de les Nenes a les TIC. En aquest sentit, també el programa Dona TIC impulsat per aquest departament ha esdevingut un pla ambiciós amb l'objectiu d'impulsar la presència de la dona en l'àmbit tecnològic. Un paraigües que aglutina i coordina les diferents iniciatives a nivell públic, privat i acadèmic que s'estan fent arreu de Catalunya, tant des de la pròpia Generalitat com des de diferents administracions i entitats per impulsar el paper de la dona a les TIC. Mireu, el World Economic Forum, el Fòrum Econòmic Mundial, en un darrer informe, situa que la humanitat té al davant tres grans reptes. El repte migratori, el canvi climàtic i la revolució digital. Les tecnologies digitals estan canviant el món. Com us deia, estem immersos en una revolució digital que ens obre enormes possibilitats de progrés i benestar. No podem deixar, doncs, l'oportunitat per liderar-la. El carbó, l'electricitat, el petroli van ser les matèries primeres de la revolució industrial. El talent, les persones, ho seran d'aquesta revolució digital.
El nostre país té els ingredients necessaris per fer-ho. Talent i capacitats, té l'IEC, i un sector tecnològic potent. Com el segle XIX i el segle XX vam liderar la revolució industrial en el si de l'Estat espanyol. Tenim ara també el potencial per liderar aquesta revolució digital a nivell global. Aprofitem-ho, perquè Catalunya és i ha estat sempre terra d'innovadors i d'innovadores, de visionaris i de visionàries, i també de revolucionaris i revolucionàries. Avui fa 100 anys, en plena revolució industrial, la Mancomunitat va ser un gran instrument per la modernització econòmica i social de Catalunya. Ara estem creant la Catalunya del segle XXI. No només proveint-la d'infraestructures i, per tant, també d'infraestructures digitals, sinó, sobretot, capacitant a la seva ciutadania. En aquest sentit, la revolució digital a Catalunya és, en certa manera, el nou centisme del segle XXI, el nou centisme digital del segle XXI. Perquè Catalunya, amics i amigues, serà digital i en forma de república o no serà. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Senyores, senyors, voldria agrair-vos la presència avui aquí i recordar-vos que en acabar l'acte sou convidats a una copa de cava al Jardí Mercè Rodoreda. Us agrairé també que vulgueu brindar amb mi pel ràpid retorn dels nostres polítics i amics empresonats i exiliats. Fem vots perquè el nou panorama polític ho faci possible. Moltes gràcies. L'acte és acabat.